La 27a edició del concurs fotogràfic Camins de Ferro visita l'estació del ferrocarril de Girona amb l'exposició fotogràfica de les obres seleccionades i premiades. Els viatgers que passin per l'estació de Girona podran gaudir de l'obra fins l'1 de desembre. La Unió de l'Art i el Ferrocarril s'aglutinen al vestíbul de l'estació de tren de Girona, de la mà de la mostra fotogràfica Camins de Ferro. Des d'avui fins al proper 1 de desembre, els usuaris que passin per l'estació gironina podran observar 71 fotografies originals dels 63 autors seleccionats, amb un objectiu molt clar. Este concurso lo que intenta buscar es la... el arte fotográfico en el ferrocarril, porque por lo general la gente, la visión que tiene del ferrocarril es un medio de transporte, y con esta exposición se busca que los fotógrafos, los artistas en general, busquen la plasticidad del tren, la inspiración en el tren. El concurs fotogràfic internacional, que arriba a la seva 27a edició, està organitzat per la Fundació dels Ferrocarrils Espanyols amb col·laboració de DIF. Enguany han participat 92 fotògrafs d'arreu de Catalunya i dels 10 gironins que s'han presentat al concurs, Lluís Pujolàs va ser premiat amb un accèssit i Quim Teixidor i Enric Esterlí van ser seleccionats entre les més de 2.100 fotografies presentades. Vinc participant des de l'any 89, precisament l'any 89 que va ser el primer any i vaig participar, que era el tercer certamen, em sembla recordar, que es feia, i vaig tenir un accèssit. I la veritat que molt bé, jo crec que els que participem en concursos doncs és un dels que ens atrau més, perquè està molt ben organitzat, amb un jurat molt competent. Es preveu que al llarg d'aquests 2 anys de recorregut, 5 milions de persones tinguin l'oportunitat de gaudir de l'exposició a les diferents ciutats i potenciar així les estacions com a un espai de trobada, cultura i difusió de valors accessible a tots els ciutadans.